Amb molt de gust, l'espai de nutrició de Ràdio Caldes. Encetem aquí una nova edició de l'Amb molt de gust amb la nostra nutricionista particular, diguem-ho així, entre cometes, la Rosa Maria Espinosa, qui ja està aquí als estudis de Ràdio Caldes. Rosa Maria, benvinguda. Moltes gràcies. Com estem? Molt bé. Preparada ja per parlar una mica més de nutrició. Ens vam quedar la setmana passada una mica així com a mitges. Exacte, vam començar a parlar de l'alimentació i de l'esport, una mica orientat precisament a les persones que fan esport i un esport addicional que també potser tenen uns requeriments alimentaris addicionals. Avui continuarem parlant d'aquest tema perquè, a veure, també ens va bé posar una mica el cos a punt de cara a la tardor i l'hivern, que potser són períodes més sedentaris que l'estiu, no? Que ens movem més, fem més exercici, anem a nedar, etc. Sí, l'hivern sempre acompanya a quedar-se més a casa i fer una mica menys activitat. I fer aquell exercici que tan malament s'anomena, no? El sofà. Sí, això mateix, val més que no diguem la paraula. Però sí, de fet, crec que encetava l'anterior programa comentant això, no? Doncs que la gent va amb una mica la idea quan acaba l'estiu de perdre una mica aquests quilets que ha guanyat de la bona vida, de la tranquil·litat i menjar bé. I bé, no és només tornar a bons hàbits alimentaris, sinó també, per què no, encetar amb activitat física. Bé, jo parlaré sobretot d'esport, no amb allò d'una activitat física, doncs vaig a caminar una mica al dia, evidentment que les necessitats seran diferents. Jo vull parlar sobretot de fer esport. Doncs estaríem parlant, per exemple, de dedicar una hora al dia, com a mínim, a fer una mica d'esport, ja sigui al gimnàs, ja sigui realitzant algun tipus d'esport, doncs a fer futbol, jugar a bàsquet, alguna cosa d'aquestes. Una hora al dia per una persona normal és lo recomanable o potser és massa? Amb que fessin esport un parell o 3 de cops a la setmana n'hi hauria prou per mantenir-nos? A veure, el mínim recomanable per tothom seria caminar aproximadament mitja hora, 3/4 cada dia. Cada dia? Cada dia, caminar, no dic córrer, caminar doncs a un pas una mica lleuger. Mitja hora, 3/4. Sí, no allò de parar-nos a mirar tots els aparadors, cada 5 minuts o cada 2 passes, sinó caminar continuat. Sí. Amb això seria suficient. Que volem anar al gimnàs, per una persona normal, com tu comentes, fent 3 dies a la setmana ja podem començar a notar algun canvi. Però si no, també és recomanable per qualsevol persona, no fa falta fer una gran activitat física. Si fem una hora de gimnàs al dia, si ens ho podem permetre, perquè per la feina o per la nostra activitat diària ho podem fer, doncs encara és molt més recomanable. Una hora al dia és suficient, conjuntament amb una bona alimentació. Que ara és on anirem. Aquí és on anirem. Doncs és suficient per mantenir un bon estat de salut, i no només físic, sinó també de sentir-nos amb un benestar total, no només físic, sinó també mental, no? O emocional. Pensem que l'esport ens fabrica endorfines, que és el que ens dona aquesta sensació una mica de benestar i que també crea una certa addicció. Quan ja estem acostumats a anar al gimnàs, ens crea aquesta addicció de seguir-hi anant. Molt bé, doncs vinga, explica'ns quina seria la dieta més correcta o més adequada en el cas d'això, de persones que fan esport a diari, com deies. Si et sembla, començo amb les conclusions finals i així després vaig desgranant. També una mica trencant els falsos mites que hi ha relacionats amb nutrició i esport. Primer de tot, el nutrient més important i que no hem de descuidar són els hidrats de carbó, perquè són la nostra principal font d'energia. Segon, es mengen massa proteïnes. Sí que és cert que són importants i són necessàries, i amb l'esport estan una mica augmentades les seves necessitats, però no fins al punt que s'ha fet córrer la veu de que la proteïna és l'eina o la manera com podem fabricar múscul. És mentida, és un error. És un error, això que en prenguin nota aquestes persones, sobretot nois, potser en aquest cas, no? Que estan una mica més obsessionats amb el tema del múscul, no? Sí, però també hi ha noies, tota aquesta fama que hi ha de fer dietes hiperproteiques, de menjar proteïna
a tots els àpats al dia, comentàvem una mica l'altre dia, aquesta dieta del pollastre, l'arròs, la pasta, la tonyina... Sí, precisament arran d'una consulta, d'una consulta d'una mare sobre el seu fill, ja gran, clar, que va al gimnàs. Que va al gimnàs, sí. Llavors feia consulta sobre aquest tipus d'alimentació i quins efectes té. Doncs per una banda, això, que és hiperproteica, i després l'acostum que s'ha estès també de fer servir batuts de proteïnes i suplements de proteïnes que els intenten vendre com si fossin, no sé, la panacea per fer musculatura, quan en realitat estem fent malbé al nostre cos perquè li estem fent un esforç extra a l'hora d'eliminar aquestes proteïnes. Després, si de cas, ho recordo com funciona, no? Llavors, aquesta idea, no? Dietes hiperproteiques, no. Gens recomanades. No. Llavors, per concluir una mica, diria que l'única diferència que hi ha entre l'alimentació durant l'esport i l'alimentació equilibrada simplement és la quantitat d'aliment, perquè, evidentment, les necessitats estan augmentades. Llavors, si per una persona un bistec de 80 grams és suficient, potser per un esportista aquest bistec haurà de ser de 100 grams o de 120 grams. Però no deixa de ser dins d'un context d'una alimentació equilibrada. D'acord? Una cosa, tot i que sempre dius que s'han de fer aquests 5 àpats al dia, imagino que en el cas de les persones que ens fan esport també, en quin moment és el més recomanable per menjar? Si, per exemple, vas al gimnàs per dir alguna cosa, no sé, a les 6, a les 7 de la tarda, a fer una hora d'esport intens, és recomanable menjar abans o després? O després. Bona pregunta. És important seguir amb el nostre hàbit diari una alimentació equilibrada on no descuidem mai els hidrats de carbó. Hidrats de carbó, sempre dic pa, pasta, arròs, cereals d'esmorzar, d'acord? Sempre hidrats de carbó d'aquest tipus, de tipus complex. Deixem a part els sucres, els caramels, d'això ho deixem a part, bolleria, etc. Han d'estar presents en tots els àpats del nostre dia, perquè el 60% del que mengem hauria de ser pasta, arròs, cereals, pa, etc., farines. El 60% és força. Però és que és el nostre combustible. Igual que pel cotxe o és la benzina o és el gasoil, doncs per nosaltres ho són els hidrats de carbó. Clar, quan ho dius així sona a engreixar-se, això, Clar, és l'altre mite erroni. I a més és curiós. Tots ens preocupem molt de si mengem massa hidrats de carbó o si mengem massa greixos i llavors els eliminem de la nostra dieta quan en realitat no els podem eliminar perquè són importants. En canvi, ningú es preocupa per si estem menjant massa proteïna, quan realment els excessos de proteïna ni calen ni són bons pel nostre organisme, perquè a l'hora d'eliminar-los es genera una substància que és amoníac, que evidentment que el cos està més o menys preparat per eliminar-lo, però amb unes quantitats determinades, que ja estan estipulades. En el moment en què sobrepassem aquesta quantitat d'amoníac és quan el cos ha de fer esforç extra per eliminar-lo i, per tant, estem forçant el mecanisme, no? I estem forçant la màquina i tampoc és recomanable perquè potser a curt termini no notem els efectes, però és evident que a llarg termini segur que els notarem. Molt bé, doncs amb això acabaríem una mica aquest tema que hem dedicat amb els 2 programes a parlar de nutrició i d'esport. Gràcies novament per ser amb nosaltres, Rosa Maria Espinosa. Gràcies a vosaltres. I serà fins la propera setmana. T'apunto allò per acabar una pregunta, una consulta que ens han fet per si en algun moment podem recollir-ho en aquests espais de l'Amt de Gust. Es tracta precisament dels suplements alimenticis, d'aquells que quan arriba la tardor, quan arriba l'hivern, s'intenta que els fills prenguin perquè al col·le, perquè fan moltes activitats extraescolars, etc. No? O també les persones grans, no? Allò tenim aquella sensació de que ens hem de carregar les piles i que ens falta bé sigui jalea real o ben sigui ginseng, coses més naturals o coses més de la farmàcia, més fàrmacs, però una mica aquesta idea d'aquests suplements, si són necessaris o no, o hem de buscar en la pròpia alimentació, amb els propis aliments, aquests suplements. Molt interessant. Molt bé, doncs amb aquesta petició que ho recollim amb un altre Molt de Gust tanquem aquesta nova edició de la Molt de Gust d'avui.